Intentar no mirar solament a baix d'on estan els que ara mateix estan al descens, de quantes victòries estem, sinó pues, bueno, fixar-nos en altres mateixos, anar millorant com a equip cada dia, cada partit, i per què no, intentar pues, lluitar alguns d'aquests partits que a priori semblen difícils, com el d'aquest cap de setmana, però bueno, jo crec que tenim opció una mica per demostrar el caràcter i que volem més. O sigui, guanyar un gran, pues, hauria sigut una mica el que ens ha faltat, i també per agafar una mica més de confiança en el que estàvem fent. Però bueno, jo crec que Joventut allà és un camp sempre molt, molt difícil, ells estan demostrant un nivell molt bo, però bueno, aquest any de moment ja els hem guanyat quan hem pogut jugar contra ells i ojalà que continuïm d'aquesta manera. Jo crec que juguem molt bé com a equip, portem bastants anys amb un mateix nucli, i això també es nota, i bueno, pues, és veritat que tenen alguna baixa important, i ojalà pues, per allà podem fer-los mal, després una mica tornar a fer el nostre joc fora de casa, que últimament potser fora de casa ens ha costat una mica més, i tornar a recuperar pues, aquesta energia que a vegades sí que tenim aquí a Fontajau. Pues, traslladar-la a fora. Això de que no tenim res a perdre, jo no estic mai molt d'acord amb aquesta frase. Al final sí que tenim a perdre un partit o dos, i ojalà pues, també tenim molt a guanyar, que és guanyar un partit o dos.